Aquesta foto que estàveu veient eh, la vaig fer... Era la, la tercera opció que tenia de, fer, de buscar localitzacions. Vaig pensar en fer diferents, buscar diferents llocs per fer una fotografia que mostrés un poc un angle elevat, que es, es veiés la ciutat quan, quan acaba el dia, quan les, les llums eh, del carrer baixen i pugen les llums de, dels interiors, l'hora màgica que diem els fotògrafs, no? que junten les dues llums. I eh, vaig anar a parar en aquest, en aquest lloc que és eh, un restaurant que hi ha a l'hotel, eh, un hotel de la, plaça, de la plaça de Sants i vaig dedicar a seguir un poc a una cambrera que està preparant les, les taules per les, la tongada de, de sopars que estaven a punt d'arribar. I, i l'anava seguint, i anava preparant els coberts, els plats, endreçant les, les cadires i, i anava d'un lloc a l'altre fins que va, arribar a un lloc que, que era... hi havia una, una confluència de, de dos laterals de l'edifici i semblava que, eh, que el, el restaurant tenia penjada una, una panoràmica de, de Barcelona. Era com, era com si, si allò no fos, no fos real, fos una, una fotografia penjada com a, com a decoració.